Parlem amb Toni Velló, que ha vingut ací a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, als Jardins de Vivet, a presentar el seu llibre Els bastoners del Gemesí, publicat per Edicions del Bullent, un llibre que va aconseguir el Premi Bernat Capó de Difusió de la Cultura Popular 2016. Toni, benvingut. Moltes gràcies. Els bastoners del Gemesí. Sí. Però no podem així ballar, no? Ens faltaria el pal i la planxa. I la planxa, però algo faria. La mà, no? La mà podria, ens faltaria. La mà, un... la mà podria. Presenta els bastoners, eh? Quina sí. peculiaritat tenen els bastoners del Gemesí dins del complex de la festa de la festa de la Mare sí. de la Salut. És una dansa amb caire guerrer que simbolitza una lluita, una batalla, i que per a la seva realització són necessàries 8 persones, i la singularitat és que utilitzen un pal i una planxa per a ballar. A diferència de la majoria de les danses de pals que ho fan amb dos pals, en aquest cas ho fan amb un pal i una planxa. I també ballen homes i dones. Sí, des de 1980 sí. Sí. Encara que no grup mixte, sinó que hi ha un grup de bastonetes i dos grups de xics. I quina iconografia sí. porten a la roba? Sí, la indumentària és de caire grecorromà i està formada per cos i faldellí de vellut. Les xiques de color blau i els xics de color vermell, i que a l'esquena duen motius simbòlics de la Mare de Déu, i l'element més característic, clar, és el barret amb plomes. El barret amb plomes i el sí. Maria Mater. Sí. Quina diferència hi ha entre aquestes, a banda d'aquestes que has dit, però en altres danses de bastoners i altres danses guerreres que tenim al País Valencià, independent d'aquestes, de que així sí que els altres només tenen bastons, però hi ha diferents peculiaritats. I per què ha quedat ahir en el Gemesí? Aquesta dansa sembla ser, bueno, sembla ser no, en el passat estava molt estesa en els pobles de la Ribera i s'emprava un bastó i una planxa. Per altra banda, al nord, per exemple, tenim la dansa de la Todolella, que seria una síntesi de les danses que tenim al Gemesí, perquè ballen en arqueig, fan tipus una torre humana, encara que no és una torre humana, que seria la darrera figura, ballen en pals, ballen en espases, ballen en planxes, seria com diguem una síntesi. Després tenim els porroig de silla, que també s'han incluït en el treball com a dansa de pals o ball de bastó, però la singularitat d'ells és que solament ballen amb un pal i que no el colpeixen amb el dels altres balladors. Quin és l'origen d'aquestes danses o què volien simbolitzar? Uf, hi ha diverses teories i jo realment no ho tinc molt clar. Hi ha qui busca els seus orígens a l'antiguitat, fins i tot a la prehistòria, al neolític, encara que a mi em semblen molt desgavellades. Altres també diuen que són d'origen grecorromà, fins i tot busquen una continuïtat. Jo penso, la meva idea és que són una derivació de les danses d'espases, que de les espases medievals, per exemple, que venen ja descrites en el Quixó de la Manxa, se derivaren, perquè en el segle XVI i XV ja estan descrites les espases, es derivaren a les de pals, i en el Renaixement sí que se va mirar cap a la cultura grecorromana, i per això tenim les indumentàries molt, molt semblants a les que empraven. I dins d'aquest patrimoni immaterial sí. que teniu, que és la provesa de la Mare de la Salut, les festes de la Mare de la Salut, teniu els bastoners, però també teniu el torneo, que també és una dansa en la que té sí. certes similituds, no? Possiblement té un origen semblant, també. Encara que ho desconec perquè no ho he estudiat, sí que, per exemple, sí que podria dir-te que tal vegada la moixeranga i els bastoners també poden tindre un mateix origen. Per exemple, en Aragó està una manifestació cultural que és el dance. Per exemple, a algunes poblacions es ballen amb espases, amb pals, amb planxes, com per exemple passa a la Todolella, i acaben en una torre humana, com per exemple passa al Tauste. Tenen relació en altres... Que podria haver... Sí. I fins i tot en moros i cristians, en alguns moros i cristians, sí. com en de Callosa de Sarrià també es feien torres humanes. I també podien lligar ahir el sí. tema dels castellers, per exemple. Sí, els castellers sembla ser que procedissin d'ací, de Terres Valencianes. Sí, sempre em diuen que sembla ser del Gemesí. Com ha estat el treball d'investigació i el treball de redacció d'aquests bastoners del Gemesí? Ha sigut costós? Quines fonts has tingut que consultar? Per una part ja s'ha consultat documentació històrica del segle XIX, tant dels llibres de comptes de pagaments de les festes locals de la Mare de Déu de la Salut, i per altra banda els llibres de lloguers de la Casa Insa de València, que empraven les vestimentes. Empraven les vestimentes així, a la ciutat de València. I gràcies a aquesta documentació s'ha pogut fer un recorregut pels pobles valencians,
quasi tots de les dues comarques de la Ribera de Xúquer on hi hagué danses de pals o d'espases. Uh-huh. I per altra banda hi ha treball de camp. S'ha estat en els darrers tres anys, en les processos dels darrers tres anys i en alguns assajos també. Va ser un bastonet? Com? Va ser un bastonet? No, mai. Vale. No. I quan te va traure el tema dels bastonets? Sempre m'havia agradat aquesta dansa i jo estava estudiant, fent un article sobre la festa que m'encarregaren i me'n vaig adonar que no se n'havia fet cap estudi ni de bastoners, ni de tornejats, ni de resolament de la moixeranga. Però ara ja el tenia. I aleshores dic, per què no poquet a poquet anar fent-ho? Pues així queda, els bastoners del GMSI de Toni Bellón, Premi Bernat Capó de Difusió de la Cultura Popular 2017, publicat per Edicions del Bullet. Molt d'èxit en este llibre. Gràcies per recuperar, no perquè està viu, però sí de posar en negre sobre blanc i posar en valor és bastant important. Posar en valor, sí. Un plaer. Moltes gràcies.